Sí, a veure, mentiria si no digués que hem estat esperant aquest dia amb molta esperança durant molts anys, justament. No? Jo crec que l'aprovació de la llei d'amnistia per mi té una doble dimensió. Les dues hi són, no? La dimensió política i la personal. Si vols, començo per la dimensió personal. Evidentment, hem estat víctimes de repressió, hem intentat sempre, per un cantó, no dramatitzar la nostra situació, però per l'altre, no normalitzar-la, perquè hagués estat un error polític normalitzar, però tenim masses persones al nostre voltant que han patit tota aquesta situació durant anys, les nostres famílies, germans, parelles, mares, filles, etc. I per tant avui és un dia de molta emoció per tots ells, perquè finalment veuen, o si vols veiem, confirmat aquesta porta que ens permetrà tornar, després de 7 anys, que es diu ràpid, després de 7 anys a casa, lliures. És la part personal, per tant hi ha una alegria íntima, una emoció íntima, diguem, en el fet que finalment es confirmi el que ja fa dies que sabíem que havia de passar, que és l'aprovació de la llei d'amnistia. Però més important, o tan important com això, és la dimensió política. Hi ha una alegria molt gran, però sí una alegria ja en termes polítics, perquè l'amnistia és una gran victòria de l'independentisme. Nosaltres des de l'exili considerem que hem fet una contribució molt important perquè d'alguna manera hem estat el testimoni de la repressió espanyola al cor de les institucions europees. El fet que hi hagués uns eurodiputats exiliats, comprendràs que érem els únics eurodiputats exiliats de tot el Parlament Europeu, era un testimoni massa incòmode de la persecució penal, de la deriva repressiva, de la deriva autoritària de l'estat espanyol. I per tant, en aquest sentit, jo el que dic sovint és que hem posat les bases narratives de l'amnistia. Amb la nostra lluita davant dels tribunals internacionals, que no han deixat d'assenyalar Espanya com un estat que vulnera els drets fonamentals, perquè això és el que han dit els tribunals a Alemanya, a Bèlgica, això és el que ha dit el Comitè de Drets Humans de Nacions Unides, això és el que ha dit el Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Amb totes aquestes batalles jurídiques hem posat, per dir-ho així, les bases narratives de l'amnistia. I per això, quan hi ha finalment Junts ha estat decisiva en el Congrés dels Diputats, quan els vots de Junts han sigut necessaris, llavors ja finalment s'ha pogut arrencar, amb fòrceps, però arrencar aquesta llei d'amnistia. Per tant, primer motiu de l'alegria des del punt de vista polític és una gran victòria. Segon motiu, des de l'exili hem fet una contribució, ens sembla, molt necessària perquè pogués haver-hi amnistia. Tercer motiu d'alegria, l'amnistia és la llibertat per tothom, no és només el retorn dels exiliats, és la llibertat de desenes i desenes i de centenars de persones que a partir de demà es començaran a beneficiar una darrere l'altra, de moltes famílies de Catalunya que estan patint la persecució d'algun dels seus membres. Aquest sofriment massiu s'acaba. Per tant, això també és un motiu d'alegria molt gran. I en quart lloc i últim lloc, per nosaltres molt important poder explicar que aquesta amnistia no ha implicat cap preu polític. Aquesta amnistia és un dels punts de l'acord de Brussel·les. I l'acord de Brussel·les que va firmar Junts amb el Partit Socialista diu clarament no renunciem a res. Junts no renuncia a res. Per coherència amb tot el que ha fet el moviment independentista durant tots aquests anys, no per una mirada de partit, sinó per una mirada de país, no renunciem a res, que vol dir que no renunciem a seguir reivindicant la legitimitat del referèndum de l'1 d'octubre i la seva legalitat, no renunciem a la declaració d'independència, en cap lloc es renuncia a la via unilateral, és a dir, és una amnistia aconseguida, sí, a canvi de 7 vots per una investidura, però sense pagar cap preu polític. I jo crec que és avui el dia de subratllar tot això. És una victòria política sense haver de pagar un preu per part nostra. És una victòria de la qual es beneficia tots els represaliats. I al capdavall, què és l'amnistia? Una rectificació. És la rectificació de l'Estat. Hi ha amnisties que són un girafull, que són un passapàgina. No és el cas d'aquesta amnistia. Aquesta amnistia, de fet, és tot el contrari. Aquesta amnistia és el reconeixement implícit, perquè només pot ser implícit, per part de l'Estat, de que es va equivocar i molt.
que la judicialització és un error, que portar al terreny penal un conflicte constitucional és impropi d'una democràcia. És el reconeixement implícit de que l'Estat ha estat vulnerant drets fonamentals, de que ha estat vulnerant el que són el rule of law, l'estat de dret. Per tant, l'estat espanyol avui rectifica i l'independentisme guanya, amb noblesa i de manera pacífica. Però la veritat és que l'estat espanyol rectifica i l'independentisme guanya. Vostè està parlant dels 7 diputats de Junts per Catalunya. Quin paper han jugat els 7 diputats d'Esquerra Republicana? Bueno, jo aquí no vull furgar amb cap ferida, però l'únic que vull és constatar els fets. Quan Junts per Catalunya no era necessària, no hi va haver amnistia, hi va haver indults, no hi va haver amnistia. Quan Junts per Catalunya ha sigut necessari, hi ha hagut amnistia. Per tant, crec que això és una evidència tan clara que no cal ni insistir-hi. L'amnistia s'ha aprovat quan els vots de Junts han sigut necessaris, no abans. I ho sap tothom. L'altra pregunta que li feia que era sobre aquesta nova etapa que comença ara, que és la de l'aplicació de l'amnistia. Com ho veu? I després també voldria saber a nivell personal, vostè què pensa fer? Doncs des del punt de vista de l'aplicació, el que veig és que els jutges tenen 2 mesos. Per tant, és una etapa de 2 mesos, que és el temps que els hi dona la llei als jutges per aplicar la llei d'amnistia. La propera llei diu m'has d'aplicar en 2 mesos, per tant, abans que acabi el mes de juliol. I això és l'imperi de la llei. L'imperi de la llei és que els jutges, a qualsevol estat de dret, a qualsevol democràcia, els jutges actuen conforme a la llei i no tenen res a dir, no tenen res a opinar. L'únic que han de fer és aplicar-la a la llei. Per tant, ells l'únic que han de fer és complir el que diu la llei d'amnistia. Tenen 2 mesos per aplicar-la. La llei també els hi permet presentar qüestions prejudicials davant del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Doncs si volen fer-ho i probablement fer el ridícul, doncs que les presentin, perquè és que fins i tot es poden trobar que aquestes qüestions prejudicials no són admeses a tràmit, perquè no tenen cap fonament, perquè no hi ha cap contradicció entre la llei d'amnistia i el dret europeu. I el mateix dic amb les qüestions de constitucionalitat. Si volen presentar qüestions de constitucionalitat, doncs paciència, perquè no hi ha cap contradicció entre la llei d'amnistia i la Constitució. Que ho fan amb l'ànim de retardar l'aplicació de la llei. Si ho fan amb aquest ànim estaran prevaricant. Repeteixo, si aquestes qüestions prejudicials davant del Tribunal de Luxemburg, si aquesta qüestió de constitucionalitat davant del Tribunal Constitucional es presenta amb la voluntat més o menys òbvia de retardar l'aplicació d'una llei, això es diu prevaricació. Els jutges no tenen el dret a intentar retardar l'aplicació d'una llei. Per tant, nosaltres també actuarem en conseqüència.